És una pena que molts camps del meu Castelló estiguen abandonats, però sembla que hi ha esperança. Hola, com va, César? Hola, bon dia, com va la cosa? Jo molt bé, molt contenta, i estic veient a més que s'està posant cada vegada més bonic en este pla de reactivació agrària que s'està duent a terme. En què consisteix? Conta'n. Aquest pla consisteix en dues coses. La primera és una transformació de l'agricultura tradicional a una agricultura orgànica, més sostenible dins del que és el mig ambient i més amable. Això per un costat. I a la vegada, el que tenim que fer és transformar el que és el monocultiu dominant en el que és aquesta zona, que és la clementina Clement Nul·les, i transformar-la a altres coses. Altres coses com poden ser fruiters, oliveres, armelers, fruiters com poma, pera o el que siga, i a la vegada hortícola. Tu creus que és possible substituir el cultiu de la taronja tan tradicional així? Del tot no podem canviar-lo. Algo té que quedar i algo té que haver. Ara, la crisi actual de lo que és la citricultura no queda més remei que dur-nos a altres conjuntures distintes. Maduro! Maduro, estàs per ahí? Sí, estic així. Ai! Maduro! Hola, hola. Que no et trobava. Hola. Jo dic, estem parlant de la problemàtica dels agricultors i jo dic, Maduro sí que sap de diversificar, perquè tu tens taronges, tens clementines, però també tens horta, no? Tinc horta de tota classe, de verdura, el que puc fer, carxofes, faves. Què és el que avui en dia et resulta més rendible a tu? El més rendible que millor se paga. millor se paga és la carxofa Està. i la fava, i tinc algo d'aguacate que també té un preu que se pot butxar, millor que la taronja. Ui, així se t'han caigut 5. Antes m'he caigut tot. Antes se t'han caigut, dic jo, este hort sí que dona diners, a veure si me tinc que fer jo agricultora. D'allò que em vas deixar trobat un ús. Tu vens al mercat de la taronja i a la porta de ta casa. I ara, si us posen als agricultors més punts de venda, això ho veus positiu? És positiu, claro, com és millor, però no se'n fiquen molt perquè no n'hi ha tassi d'agricultors. D'agricultors n'hi ha molt poquets. Tu creus que les coses canviaran en la pròxima dècada? Pot ser? Pot ser que sí. Hola. Què tal? Com esteu? Bon dia. Molt bé, doncs ahir estàvem passejant i estàvem parlant de com estan els camps de Castelló, que envolten la ciutat, i és veritat que hi ha molts que estan completament abandonats pels agricultors. Massa, massa. I què se va fer per a reactivar això, aquest sector primari? L'objectiu és que qualsevol persona pugui veure l'agricultura com una opció professional, que en Castelló siga rendible dedicar-se al nostre sector primari, per això estem fent unes polítiques per a generar l'ecosistema per a que els agricultors tinguin preus justos pel seu producte. A mi el que em sembla interessant és, per exemple, que camps com este es puguen cedir per a algú que vulgui treballar-los. Sí, nosaltres ens estem trobant una dificultat que demostra que n'hi ha que pensar alguna solució, i és que n'hi ha gent, n'hi ha joves agricultors que volen produir en el nostre terme municipal que no troben terra, i alhora tenim 3.000 hectàrees abandonades. És evident que ahir hi ha una disfunció que des de l'administració tenim que pensar com la resolem. És un objectiu ambiciós, a llarg termini, però nosaltres pensem que els temps estan canviant, la mentalitat de la ciutat està canviant i que en la pròxima dècada l'agricultura tornarà a ser un sector important en Castelló. Esperem, així siga. Segur que sí.